S'esperen 70.000 visitants i un benefici de 300 milions d'euros per la ciutat. Amb aquestes expectatives ha obert portes al Mobile World Congress, que per primera vegada es fa a les instal·lacions de Gran Via de Fira de Barcelona. És també la primera edició que se celebra en el marc de la Mobile World Capital, amb l'objectiu d'impulsar les empreses del sector. El congrés més important de telefonia mòbil compta amb 1.500 expositors i ocupa els 8 pavellons disponibles del recinte, és a dir, 94.000 metres quadrats. Enguany, les empreses catalanes han guanyat en presència, arribant a les 56, 48 de les quals presents a l'estand Catalònia. Com a novetats destacables, des de telèfons submergibles fins a híbrids entre tauleta i smartphone, passant pel mòbil més ràpid del món. A més, el congrés incorpora la tecnologia NFC, que permet fer transaccions a través del telèfon mòbil tant a la fira com a diferents punts de la ciutat.